S'ha plantejat si els productes que consumeix s'han produït de forma ètica respectant les persones i el medi ambient? El comerç just pot donar resposta a aquestes inquietuds. Es tracta d'una via alternativa al comerç tradicional que garanteix unes relacions justes amb els productors del tercer món, és a dir, salaris dignes, la protecció dels drets humans i uns criteris ètics durant tota la cadena de producció. L'objectiu final és assolir una igualtat social i econòmica entre nord i sud, donant l'oportunitat als petits productors de ser competitius en el marc del comerç internacional. Una de les característiques del comerç just és la voluntat de disminuir els intermediaris per tal de poder pagar un percentatge més elevat als productors. Aquí a Catalunya tenim un exemple en l'empresa Alternativa 3, que s'encarrega de comprar els productes directament als països d'origen i els distribueix als comerços catalans interessats. Fins i tot, s'encarreguen ells mateixos de torrar el cafè provinent de Llatinoamèrica, envasar-lo i distribuir-lo. En tota la cadena comercial tradicional hi ha compradors, hi ha exportadors, hi ha importadors en aquesta banda, hi ha distribuïdors, i nosaltres el que fem és anar directament a comprar a la cooperativa o als productors, i tota aquesta intermediació, diguem que és un estalvi i és el que paguem, normalment és el preu que es paga de més al productor. Actualment podem trobar tot tipus de productes de comerç just procedents d'arreu del món. Tot i això, Llatinoamèrica i l'Àfrica s'han especialitzat bàsicament en els alimentaris i l'Àsia en l'artesania i el tèxtil. Per certificar que tots aquests productes compleixen els requisits del comerç just, el 1998 es va crear aquest segell, que se situa visiblement a l'envàs i que garanteix la seva autenticitat. Des de l'ONG Setem Catalunya es remarca la necessitat de conèixer d'on prové tot allò que comprem i com ha arribat fins les nostres mans. Els productes de comerç just el que ens proposen és una alternativa de consum. Realment tenim dos tipus de productes, els que podem, el que es diu la traçabilitat, que podem saber del cert d'on venen i com han estat produïts de manera ètica, i els que no sabem, no vol dir que no hagin estat produïts de manera ètica, però no ho sabem del cert. Llavors, ens dona aquesta oportunitat de triar un o l'altre. Catalunya és un dels països que consumeix més productes de comerç just. Actualment existeixen 38 botigues en tot el territori que donen lloc a unes vendes de més de 4 milions d'euros anuals. Per més informació podeu adreçar-vos al web www.consum.cat.